Ostres, mira, ara m'avisarà. Sí, vale, ok. Ok, doncs en principi ja està gravant. Bueno, i això. Com me dies que portes el confinament? Pues al principi amb tota l'eufòria de dir, no sé, no sé per què estic així, que putada, que de moment se m'ajornen 5 dels 14 bolos que tenia i tinc Ostres. sort. I no sé, un poc entre aquesta eufòria, no?, de dir, hòstia, no una eufòria positiva, sinó de dir, hem de fer coses, perquè clar, o sea, no és cosa que caiguem com se diu? En el amuermamiento, no sé com dir-ho, no? En adormir-se i no estar esperant tot el rato coses, no? Però també és el ritme de vida que nosaltres portàvem, que era carretera i manta cada setmana. Llavors te veus tancat en ta casa en qualsevol circumstància, perquè nosaltres, en el nostre cas, Berta Iñiguez estava en casa i l'endemà d'estar en casa es va decretar l'estat d'alarma i està vivint amb nosaltres un mes i això és el que tenim, d'estar juntes i poder anar fent cançons i poder anar, no? Però hem passat d'aquesta eufòria pues, a la setmana següent ansietat, a la següent setmana altra volta optimisme, però és que l'endemà plou i quan plou pues, tu vas amb la pluja i no sé, és molt esquizofrènic tot i ara esta setmana és com la setmana de reflexió, crec jo, de dir, ostres, què està passant, no? Després d'haver sentit a tantes companyes, tants companys de la música reflexionar sobre la situació que ens ve, no? Perquè el confinament se va allargant, les programacions culturals se van aplaçant i lo nostre es va per llarg, perquè començaran a obrir-se les coses, però els teatres, les aglomeracions que comporten els festivals seran, jo crec, cap a octubre, i ara parlem d'una segona onada de coronavirus, bueno, jo què sé. Llavors estem pues, en el cap així com un bombó i un poc esperant jo crec que a trobar-nos entre totes i començar a pensar i a veure com podem solucionar tot això. T'has marcat algun tipus de rutina per poder superar la monotonia aquesta tan estranya? La rutina jo crec que és fonamental. I conec a gent que se li estan invertint els horaris, o sigui, gent que està ja dormint per el dia, amb insomni per la nit, pues gent sobretot creativa bueno, pues que o bé no s'ha generat unes rutines i se l'ha ido, no? Le ha pegat la volta, però jo sí, jo soc molt de rutines, necessite alçar-me i tindré clar que algo vaig a fer. Per això jo crec que també estem tan actius, perquè necessitem sentir-nos bé, no? Diguem, no oblidar-nos de nosaltres. També és un bon moment per a pensar i per a trobar-nos en nosaltres mateixos. Va, és que és Però complicat. és el que tu deies abans, aquest temps excessiu, diríem, perquè estem acostumats a un ritme de vida superfrenètic. Aquest temps de vida, aquest temps de reflexió és el que deies abans, no? Que pot generar inclús ansietat. Sí, sí, clar. Per això que jo em considero una persona prou optimista dins no sé, de lo que és la vida, no? Però, clar, tens dies de merda, pues perquè Clar. estem verdaderament putejades i perquè, no sé, perquè no sabem hasta quin punt ens va afectar tot això, quants mesos anem a estar sense cobrar. Clar. Això fa molt de susto, entonces, quan te pares a pensar, pues, o sigui, quan pares aquesta activitat frenètica, no? Que jo crec que també és necessari parar-la, és quan te n'adones de la puta realitat. I dir, hòstia, Ja. pues, si jo no genere, més que una persona que em dediqui a la música exclusivament, si no generes, si no fas concerts, si no Clar. ven discos, no entra.
Llavors, fins a l'octubre i després el que deia la Gemma Polo ara, de roba estesa, que, que clar, que ara això que estem vivint en les xarxes no és real, saps? Tu tens el neguit de dir si desaparec, perquè és nosaltres, que som de segona divisió, per dir-ho d'alguna manera, si desapareixes la gent s'oblida, no? Però n'hi ha que tenir en compte que això no és real, que és fictici, no? O sigui, aquesta relació amb l'internet és algo que és fake i que no genera. I realment la gent que tindria que posa la pasta no està responent, saps? No està plantejant solucions. I què ho fem? Les tècniques de so, els tècnics de llum, els músics, nosaltres tampoc les tenim. Doncs jo crec que tenim que començar ja, sobretot perquè som una xarxa. Si diguem que el motor no comença a posar els punts sobre les is, no sé, se'n va anar a la merda tot el sector. Si ja és un sector precari, imagina. L'altre dia vas participar al Coverfest. Com va ser aquesta experiència digital? Pues mira, va ser molt guai. A mi aquestes coses me fan molta por perquè, bueno, saps que el meu company musical és Borja Penalba i entonces, clar, la part musical, el pes musical el porta ell. Jo toco la guitarra, soc supermanca. Però bueno, s'animarem Berta i jo, no sé, varen dir, ostres, pues hi ha que pencar, n'hi ha que assajar, n'hi ha que estudiar, s'estudia, saps? Però no anem a dir que no a una oportunitat que, bueno, pues que al final te fa guanyar confiança, no? I dir, ostres, jo què sé, te fa sentir-te bé i estar ocupat. I la veritat que va ser superbonic perquè la resposta de la gent pues, és que la penya és superencantadora i els dona igual que t'equivoquessis en un acord. Però nosaltres s'ho vam passar superbé i som molt agraïdes a Música en Valencià per convidar-nos. I esta setmana està sent un poc complicada, però Mireia de Pupiles també està organitzant un altre festi que finalment serà el diumenge. I ens va proposar de participar, però bueno, esta setmana és un poc així xungui i al final li varem dir que per a la propera. Però, jolín, estàvem ja, el diumenge quan acabàrem el directe, ja estàvem pensant en fer uno nosaltres. És xulo. I bueno, i mentrestant pues, fent càpsules de les cançons del disc que és pràcticament nou, que no hem tingut de rodar perquè tot s'ha aturat i bé, pues, amb el Borja Penalba i bueno, s'organitzem amb els músics de la banda i fem vídeos de confinament que donen molt de curro, saps? És que després ho penses i dius, tinc més faena ara, perquè jo abans agafava i tenia concerts, saps? Però aquest ritme tan frenètic de carretera amunt i avall que te passes 5 dies por ahí i tornes a casa i tornes a anar, no te dona temps a fer cançons, a parlar una mica, no? I clar, tot el treball d'oficina, que diguem, pues ara està ocupant-nos gran part del dia. I això, no sé, és raro. L'altre dia estava cobrint el concert d'Andreu Valor que va fer al YouTube i crec que va comentar, ostres, és molt estrany acabar una cançó i no escoltar els aplaudiments del públic, no? La seva resposta. Com senties tu aquesta sensació? El dia del directe, dius? Sí, sí. Bueno, és que nosaltres estàvem tan en el hype aquí dalt que no dona temps a pensar en aquestes coses. Però, clar, suposo que nosaltres també ja som una generació que estem acostumades a aquest Second Life, no? D'estar connectats a través d'una pantalla. Però en la vida serem capaços de sentir això que sentim quan estem davant d'algú, mirant-li als ulls i cantant-li i contant-li una cançó. O sigui, això és impagable i té que ser estranyíssim, super raro estar pensant, hòstia, i els aplausos? No. O sigui, si te fiques davant d'un ordenador no penses que en la vida va ser com un directe davant d'algú compartint i no sé com serà això en un futur, perquè clar, o sigui, jo crec que ara mateix hem de plantejar-nos la vida d'una altra manera. De tot això ens va afectar emocionalment perquè
Com s'anem a relacionar a partir d'ara? Com van a ser els concerts? Anem a poder baixar al públic a saludar? Vaig a poder firmar-te un disco? Clar, clar. Pegar un abraç i un bes? No ho sé. Va a ser molt raro. Entonces ahí, esa sí que será una hostia, pero con la mano abierta. És com un canvi de xip totalment radical. Lo de les xarxes quedarà com en una anècdota. Això va ser lo raro. Sí, sí. Ara volia endinsar-me en els teus inicis. Normalment et vinculen molt a Rhapsodes en els teus inicis, però ahir, navegant per internet, vaig llegir que el primer grup que vas formar era Bacanals. Sí. Bacanal, un grup de metal. Com recordes aquesta època? Jo la recordé, no sé, bueno, són els meus orígens. Jo no havia pensat en la vida que podia formar part d'una banda, però sí que sabia que m'encantava cantar. I res, va ser casualitat o no, que vaig arribar a trobar-me en uns amics que els faltaven dos vocalistes i jo em vaig proposar, però vamos, de la manera més... O sigui, va ser com un moment de la vida molt especial perquè van conèixer una colla de gent que tenia inquietuds superdiferents a les nostres, és a dir, el cine, la música, o sigui, que s'obria una finestra enorme davant nostre i de bo pues, me proposaven si volia cantar i clar, pues, que si era una banda de metal, pues de metal, com si hagués sigut una de flamenc. Suposo que no vaig pensar que era una banda de metal, simplement que me donava l'oportunitat de cantar. Entonces, clar, pues ahí va començar tot i ho recorde pues, d'una manera molt especial. Amb berrits que pegava, que vamos... No, que sí, no quan ho vaig llegir me va sorprendre una barbaritat que els teus inicis van ser dins del metall. Ostres, quin canvi! Sí, total. I com va ser reivindicar el rap en valencià des de Rhapsody? Vull dir, va ser complicat o...? Clar, això igual t'ho tindrien que contestar els rapers, el Capoll i Andreu, però no sé, jo suposo que va ser un moment en què no és que vàrem ser pioners, sinó que estava poc vist el rap en l'escena valenciana. I també pense que va funcionar molt bé el tema de no portar, o sigui, de no fer cançons massa puristes. Perquè nosaltres movíem dins d'un circuit que mesclava molts estils. I entonces que agradàvem a uns i altres. No? La música era molt més orgànica, que una base rítmica pesada. No ho sé, jo ho veig així, eh? I entonces jo crec que la combinació dels tres pues, també feia que fos algo diferent. I funcionava molt bé per això, pues, perquè feien coreos, que normalment pues, en els grups de rap així més puristes no... són molt més serios, no? Més solemnes, més... I nosaltres era més al cachondeo, més a, no sé, més a... Igual te sonava una base jazzera dels anys 20 que, jo què sé, pues un reggaetón. Entonces, era com, no sé, com que aquesta mescla va funcionar. I després, a partir d'ahir, pues, ja van començar a aparèixer altres bandes. Però, no sé, així és. I quin diagnòstic fa Sara del panorama de la música en València? Està mal, però està mal des de fa molt de temps. Mira, en el moment en què no hi ha una indústria que sostinga el panorama, mira el mateix, els músics valencians estem desemparats, perquè no hi ha una indústria musical, no hi ha un sindicat de músics potent, saps? Hi ha un intent que no sé on... Que jo soc la primera que no he de parlar perquè hem de fer tots i totes. Però no hi ha una indústria forta, llavors no hi ha on agafar-se. Que és el que em comentaves abans, no? Lo de que ara mateix estem superperduts en el tema del confinament. Ara estàvem parlant pues, les companyes i companys i en tots tres. Igual tenim que parlar més entre nosaltres, igual tenim que organitzar-se millor, igual tenim, saps? I la Gemma deia, és que clar, des del teatre fa setmanes que estan organitzant-se i els músics no, saps?
Entonces, jo crec que anem, pues això, anem perdudetes i la indústria musical valenciana el que li passa és això, que mai s'ha pres en sèrio, que la gent no pot dedicar-se exclusivament a la música i quan te dediques, pues, vas en tots els riscos, saps? Que el dia de demà, siguent una salariada com ho soc jo, perquè no sóc autònoma, pues no puc cobrar un atur, perquè les meues altes són de risa, saps? Però, Clar, clar. però jo he decidit que vull dedicar-me... Ui, el gat. Vull, vull dedicar-me a això i em guanya la passió pues això, al tindre el dia de demà on agarrar-me. I no hauria ser així, perquè això és tirar-me pedres sobre la moteula, però no ho sé, això té que canviar moltíssim per a que funcione guai. Sempre hem sigut de trinxera, nosaltres, i sembla que des de que tenim, diguem, el govern a favor, les coses s'han anat relaxant, i no pot ser, no se poden relaxar. És que aquesta pregunta la sol fer en totes les entrevistes que faig perquè hem vist que la música valencià ha tingut, des de que se'n van anar els grans grups, que dic jo, La Gossa Sorda, Obrim Pas, etc., han sorgit molts grups emergents, però de diferents estils, rotllo, que no amb tanta reivindicació ni tanta política. I sempre pregunto que què es pareix això als músics, si es pareix un bon símptoma o per contra tenim que seguir reivindicant. Jo crec que també... A veure, la música és política, sempre. Però tu no tens per què ser un grup de bandereta, saps, per a reivindicar i per a fer política. Jo crec que ahí estem equivocades. Entonces, si han hagut grups com la Gossa Sorda és perquè tenim que haver-los, però que ja és que un grup que se parega a la Gossa Sorda tampoc té massa sentit. Jo crec que la Gossa Sorda hi ha un, Obrim Pas hi ha un, i tots els dos grups estaven ahí perquè havien d'estar en aquest moment. Obrim Pas lluitava contra el feixisme. A València estaven els nazis anaven de caceria cada dia. Diguem que cada grup ha de cenyir-se al seu context, al seu moment, als estils musicals que estan en aquest moment sorgint. Per a mi, pues això, no cal reivindicar en cada paraula. Sí, a la teua manera. Tu pots reivindicar parlant de l'estima que li tens al jardí de ta casa. Perquè perquè cuides les flors, perquè... No ho sé, no sé si m'explique bé. No, sí, t'expliques bé, tranquil·la. És que no sé com dir-ho. O sigui, per a mi és un bon símptoma, clar que ho és, perquè Cactus ara no estan, saps? No porten dolçaina i estan petant-la. I estan fent trap i estan... No? Diguem que cada moment té la seva oportunitat musical. I a mi me pareix superguai que vagin canviant les coses i que una cosa que tenim els valencians i les valencianes és això, que som superversàtils. Però superversàtils, que no s'acabem. I sempre, quan te venen preguntes des de Catalunya, per exemple, és com, jolín, és que a València sempre hi ha molta activitat musical. I és que nosaltres som de trinxera. Nosaltres hem estat putejats tants anys que lo xulo és que ha sigut que des dels moviments associatius i des de baix, des del terra, s'han organitzat moltes coses. El que no tenim que fer és deixar de fer-ho. I que les institucions se fiquen les piles ja d'una vez. I la tele, tio, és que jo me fique negra. En fi, no sé. Sí. Com fou la decisió d'unir-se, tornant una vegada més enrere, com fou la decisió d'unir-se a Borja Penalba i canviar a un registre tan diferent? Pues circumstancialment, Rapsodes tancava les portes perquè Andreu se n'anava a viure a Equador. Pues bueno, perquè nosaltres amb Rapsodes no ens dedicàvem a la música. I
I clar, bueno, cadascú buscava el seu benestar laboral i Andreu va trobar allà una oportunitat i, bueno, això prevalia sempre. I vam xapar. I en aquest moment va aparèixer el Borja, no sé, en un concert d'estos d'Escola Valenciana, en un concert de la Xira de Falles, i, i em va proposar per a fer una cançó amb el Satupa. I a partir d'ahir va començar la nostra relació laboral. I, i bueno, jo li vaig fer alguna proposta de cançó, perquè bueno, també em va picar. I em va dir, tu no fas res més? No fas més coses que el rap, aquelles que fas? I entonces li vaig presentar alguna cançó i tal, i a partir d'ahir, com que varen començar a currar i arribar el Roca Sagran amb el projecte de l'Amor fora de mapa i ahir se'n varen musicar els 14 poemes que hi havia dins del llibre i varen comprovar que de veritat molava currar junts i que funcionava molt bé en l'escenari. I a partir d'ahir, doncs, d'una manera molt natural, hem seguit treballant junts. I arran de l'amor fora del mapa, volia fer-te una pregunta si dona por agafar l'obra d'una altra persona i fer-la molt entre cometes teua? Bueno, sí, fa respecte. Més que por no, a més, Roc és amic, però, òbviament, clar que fa respecte. Fa respecte perquè tu, quan agarres l'obra d'una altra persona, t'has de posar al seu servei. Clar. I l'amor fora de mapa farem aquest exercici de posar-nos al servei de la poesia. I per això jo crec que és també un disc tan versàtil i tan eclèctic, que cada cançó és un món, però per això, perquè cada lletra ens demanava una cosa. I fa molt de respecte, moltíssim. Però bueno, en la música qualsevol cosa fa respecte. És a dir, fer una cover d'una cançó fa molt de respecte. Per fer-la pitjor no la facis. Clar. Línies en el cel elèctric us va ajudar a reivindicar-vos com a duet? Sí, jo crec que ahir va ser un poc, clar, el treball més personal. Que ahir sí que vàrem fer un esforç de despullar-nos a l'hora de fer cançons. Normalment el que fem molt és musicar poesia, però aquí hi ha cançons pròpies i va ser un poc on va començar tot, va costar uns anys que prenguera forma. Però sí, va ser com el treball que ens reafirmava com a duet. Cançons... No, dime. No, amb cançons de fer camí, doncs, digues. És que venia. No, sí, de fet anava a preguntar-te que si cançons de fer camí, jo el veig com una mena d'homenatge a la cultura valenciana, perquè musiqueu a Joan Fuster, Maria Mercè Marçal, Lluís Llach... No sé, que em comentares una mica. Bueno, jo crec que en general a la cultura i als poetes... Bueno, està Joan Salva Papasseit. També, Clar, fem versions de Leonard Cohen. Jo crec que a la cultura en general, a la poesia, a la música, i són totes aquelles cançons, poesies de poetes i poetes referents, però també de poetes actuals, com el Roc o com el Joan Garcia. I és una reivindicació a les cançons que ens han acompanyat, a les cançons no, als inputs que ens han acompanyat durant aquests 5 anys de carretera. I ens han motivat moltíssim i estan amb nosaltres per alguna raó. El que mola d'este disco és que cada cançó té el seu moment, té la seva raó de ser. Entonces, no volíem que se quedaren per ahí, tot i que no és un disc de cançons pròpies, n'hi ha 2 o 3 que sí que són pròpies, però la majoria són o versions o musicacions de poemes. I no volien que se quedaren en un calaix, saps? Perquè per a passar la fase, per a passar pantalles de... no sé, volíem que això se quedara guardat.
Una de les coses que també me n'ha adonat és que també diria que és dels 3 àlbums el més reivindicatiu, amb cançons com Palestina o Sweet Peiró 42, que fa memòria a Joan Peiró per el seu afusellament i tot això, no? Sí, jo crec que també és que hem viscut moltes coses estos anys. És que el temps passa super ràpid, però és que a nosaltres l'octubre de fa 2 anys, del 2017, ens va marcar molt la vida. I bueno, i començarem amb l'espectacle Ovidi 4, Cuidem-nos, amb David Fernández i David Caño. És que aprens moltíssimes coses, de veres. Aprens a plantar-li un poc de cara al poder, no sé, a reivindicar figures com les de Joan Peiró, que van ser afusellades i que per el franquisme que no s'han reconegut mai. Entonces, bueno, jo crec que és un reflexe un poc de... Si tu agafes el disco, hi ha cançons de 2015 i nosaltres allà estem vivint unes coses, però és que agafes a Peiró i Peiró va néixer fa poc, relativament. Entonces, jo crec que cada cançó està impregnada del moment vital que estàs vivint. I Palestina, bueno, Palestina sempre entre la pell i la ràbia, això és... Palestina és una cançó que vàrem incorporar en el Cuidem-nos, de Ovidi 4, i que pensàvem que havia d'estar. Però perquè ho hem viscut molt, molt fort aquests anys. També, abans m'ho has mencionat, que una de les vostres cançons és una versió en català del Fairy Tale of New York. Em plenava de curiositat, per què aquesta cançó? Vull dir, té alguna història enrere? En realitat la història és que Every Night, els Every Night ens fan la proposta d'acompanyar-los en un concert de, com es deia? L'última espurna, la presentació de l'última espurna a l'Apolo de Barcelona. I entonces, bueno, si els conegueu, aquesta cançó que és irlandesa, que no vull equivocar-me, però bueno, els compositors són irlandesos, el que passa és que va ser la història en Nova York. Pues són molt folkis. I entonces ens van dir, ostres, que a nosaltres ens encanta cantar una cançó, bueno, fem una versió dels Fairy Tale of New York i dels de Pogues i molaria que la cantàreu. Llavors, aquesta és la seva història. No sé si va ser en el 2015 que la vàrem fer en casa, en Mistral, no serà? La vàrem treure allí per al concert del Every Night. I entonces mos encanta. És que és una cançó, és que és brutal, és que és una Nadala super irreverent. No, és una cançó que els irlandesos canten per Nadal, ahí, rotllo, ets un drop, ets un cutre, gilipollas. No, i és com jolín. És molt xula, a mi m'encanta. I per això està. Per això està. També, vull dir, escoltant sobretot la cançó de la rèplica, té un component ahí superdramàtic. En moltes cançons vostres, dramàtic, rotllo teatral. I això és un tret que està molt xulo. Sí, nosaltres que som pofa de mi cansada. Bueno, és també un poc com som nosaltres. En l'escenari és un poc el clown que portem dins i que després materialitzem en forma de cançó. I clar, i això va ser un... Si gire l'ordinador, molesta a la gravació? No. Mira, això va ser... Ens varen... Veu el quadre? Sí. Ai, sí, ostres. La maleta. Una pintura d'Antoni Miró. I entonces Feliu Ventura tira endavant un projecte junt amb pintures d'Antoni Miró que es diu Antoni Miró pintura musicada, crec, no me vull equivocar, per favor, busca-me, Berta. I llavors ens proposa il·lustrar en música eixa balisa, la maleta. I clar, pegar-li voltes, diem, jolín, vale, però és que igual cauré altra volta amb el tema de la immigració, que és algo que està tan... però tampoc podem ser tan agosarats, saps? Vull dir,
Mira, es diu Antoni Miró, sí, pintura musicada. I això, reunís obres de cançons de Pau Bajos, de moltíssima gent, que el que fan és musicar les pintures de Miró, de l'Antoni Miró. Y entonces, claro, diem, ostras, tío, cago salat, ¿no? O sea, nosaltres que somos putos privilegiados de la vida, ¿no? Ficarse a hablar aquí de que si me tengo que ir de mi casa... No, o sea, no, pensem que, que era massa del primer món, no? I pegant-li voltes, diguem, ostres, tu, i per què li tenim que buscar alguna raó a aquesta balissa? O sea, pues començarem ahir a fer una palla mental de una discussió entre una parella, no sé què, que al final és com que li tires la culpa a la maleta, no? De dir, pues mira, tu la vas a tindre, no? I això, i Borja sempre ho explica i diu que la cançó volíem dir-li MacGuffin, perquè el MacGuffin com se diu, és un recurs que gasta Alfred Hitchcock en les seues pel·lícules, que de sobte apareix un element, jo què sé, apareix un got, però que aquest got no explica res, saps? Sempre apareix. Entonces, li volien dir MacGuffin, però bueno, al final li varen dir la rèplica un poc per això, per el diàleg, no?, que s'estableix entre dues persones que, pues bueno, destarifades. Vaig llegir en una entrevista, concretament al VilaWeb, que us retirareu d'aquí un parell d'anys. Tu, per la teua banda, tens pensat aturar-te també o seguir amb els escenaris? No, jo, a veure, és que ara me fas aquesta pregunta ara mateixa i no sé què contestar-te. No espera de mi en 4 mesos, no ho sé. Bueno, supose que això... L'altre dia ho parlàvem amb el Borja, no? I deia, joder, tio, pues tu retirada serà més tard, no? Perquè, clar, tu dius d'aquí 2 anys, però, clar, d'aquí 2 anys ja vos han passat mig any que no hem pogut treure avant el projecte. I, bueno, la idea que té és de retirar-se. Jo, sincerament, no ho sé què faré. Suposo que seguir. També també m'apeteix provar altres coses i sobretot créixer, saps? Però no sé, ja veurem què passa. És que la vida pega moltes voltes. I jo ara tinc un secret dins meu que me va marcar molt la vida. I bueno, i deixarem emportar-se per el moment. Home, sempre pots tornar al metall. Sí, sempre puc tornar al metall, sí, la veritat. No crec. Ostres, que m'ha costat molt aprendre a cantar així, com cante. Però bé, ja veurem. La vida és que pega moltes voltes, tia. Jo què sé. No sé. Bé, si canvien molt les coses podrem seguir vivint d'això, però si no, ho veig complicat. Però jo he sigut cambrera molts anys i he sigut superfeliç. La qüestió és no ser feliç, sinó poder viure dignament. Sobremorir, que diu Andreu Valor. A veure si s'organitzen els busos valencians i per fi construeixen una indústria. Des dels governs, dels governs que se posen les putes piles, tio. Que jo, que hem estat ahí des del primer dia, saps? Vull dir, ma mare és sanitària i ma mare està, o sea, ja sí que està en peu de guerra. Ja sí que està en primera línia, saps? Però nosaltres també estem siguent responent a la gent i estem al costat de la societat en cada cosa que fem. Entonces, que el senyor ministre de Cultura y Deporte se pose les piles. És l'únic que demanem. Que diu, ¿no? Que la cultura es esencial en estos momentos, pero ya llegará el momento de impulsar y de reimpulsar la cultura y el deporte. Pues, cariño, igual te comen los mocos, ¿sabes? Igual fem un paro que se caga la perra. Abans has comentat, no sé què, vull dir, al principi de l'entrevista, lo de la vaga. Vull dir, la veritat és que m'has pillat super desubicada. Explica'm una miqueta. Pues hi ha un apagón cultural que s'ha proposat des del gremi del teatre dia 10 i 11 d'abril.
això és demà, que és l'aniversari de ma mare, i l'11 d'abril, que és el dissabte. I llavors se van aturar les programacions per xarxes. Pues supose que des de concerts, actuacions musicals, igual, pues, com li diuen, pues els actors deixen de llegir poesia en directe, vull dir que se va aturar un poc la maquinària solidària que estava tirant endavant per xarxes. I això, no, tampoc sé massa, tampoc sé massa. I després, pues, que també m'agradaria comentar, per si servís d'ajuda o alguna cosa, és que hi ha associacions, és que Catalunya, és que de veres van per davant. És una realitat com un temple. Però ja s'estan fent des d'etiquetic.org, que ja és una plataforma de streaming solidària, que ja existia, però ara han llançat una campanya que es diu Streaming Solidari. I això, o sea, ho han fet per a contribuir a l'oferta cultural en aquests moments que estan tan putejats, però per a reivindicar la figura de l'artista. I entonces lo que fan és que per 1 euro, 2, 3 euros, ¿vale? L'espectador paga, pues jo vull pagar 3 euros, ¿vale? I entonces va per percentatges. Un 20% va a Metges Sense Fronteres, l'altre 20%, a veure, espera, que m'aclarisca, o un 30 Metges Sense Fronteres i el Jo Me Corono, a l'acció aquesta del Jo Me Corono, i després el 40% va als artistes. I, ostres, jolín, el que passa és que, clar, és el que parlàvem abans, dic, jo no tinc el meu orxe així al costat, saps? No podem fer concerts des de casa perquè estem separats i el streaming per Instagram és terrible perquè fa un delay ahí, fa un retard super xungo que no te deixa fer els directes. I clar, i després també la imatge que s'està donant des del nostre gremi, no? Per part de músics privilegiats, que d'una manera inconscient, me referisc a músics famosos, saps? Que d'una manera inconscient estan donant una visió de com estem, per a mi, equivocada. Perquè no és real. Jo no tinc un estudi de gravació en ma casa. Jo no puc fer un disc ara. No tinc instruments, perquè te pilla com te pilla. Saps? Entonces, jo crec que també tindrien que esta penya, que en realitat és la que té el poder de la indústria musical, que baixar-se un poc los pies a la tierra i mirar que hi ha gent que depenem de la nostra agenda de concerts i que de sobte se'ns n'ha tota la merda, saps? Y de decir, no, bueno, es que no, yo soy, señores y señoras, yo soy un privilegiado, pero n'hi ha gent que no ho és tant. O sea, no se penseu que es que es todo súper bien y que falta hacer la cultura y que mira que cada día programació d'un concert. Pues igual, a mi un dia no m'avellis fer-lo perquè no tinc un bon dia i perquè, no sé, perquè també estic pensant que estem menospreciant la nostra faena. Entonces, hem de buscar la manera, no sé quina és, no tinc ni puta idea, però la manera de que des dels sindicats se demane, hosti, no sé, poder cobrar un atur, saps? Perquè jo sóc una assalariada eventual. A mi me donen d'alta i de baixa cada concert que faig. Pues jo poder anar a, saps? Cobrar un atur estos mesos. No sé, hi ha un mogollon de mesures. O sigui, que tinc l'opció de paralitzar la meva hipoteca com a qualsevol persona, saps? No sé, hi ha moltes coses a reivindicar i no s'està fent. Bueno, des del sindicat de músics de Catalunya, sí, els activistes de Catalunya sí que han fet un manifest que també se pot mirar, no sé, un poc per a reflexar-se ahí i per a veure que poden fer coses. I bueno, pues a veure si anem al 100 millor, no sé, és que cada dia pesa més. Ja, imagina, a poc, que passe prompte tot això. Sí. Ja veurem. I molts ànims a totes i a tots, a tota la xarxa que composem este món, que no és xicoteta i
i que, bueno, que tot el que hem sembrat durant aquests anys i estos mesos quan de sobte se'ns va parar la vida, pues, més literal, perquè hem perdut molta gent per el camí, bueno, pues que torne a florir com ho està fent ara la primavera i a reinventar-nos El que i toca a, ja. i a resistir, però sense el resistiré. Amb el... He perdut un moment la teua veu, no sé què has dit, però... És que això, que a resistir, però sense el resistiré. Que hi ha 2.000 milions de cançons molt més boniques. Pues sí. En Molt fi. bé, Mireia. Pues Moltíssimes gràcies. moltes gràcies. Ha sigut molt guai. Espero que hagis gaudit una estona, 40 minuts, me compta el rellotge d'entrevista i no res. Que Sí. vagi molt bé i que a veure si aconseguim aquestes reivindicacions que, bueno... Bueno, a poc a poc. Pues Se sí. tienen que ficar piles. Pues sí, però aquestes coses ja sabem, tot va molt massa lent. Bueno, podrem, tot passarà. Pues Bueno, sí. Monica, un beso molt fort. Que vagi molt bé. Molta sort.